I benvingudes. Anem a començar l'assemblea del Consell de Barri del dia d'avui. El primer punt és aprovació de l'acte anterior. Aprovem l'acte anterior. Si és d'algun punt, podem afegir-lo. Digues, digues. És aquella cosa que vam dir a les comunitats que hem dit a molt de comions. De seguiment de... De seguiments, punts de l'acte. Sí, sí, ara sí. Si ara fem, passem a un acte, i passem ja al punt primer, al punt segon, de la convocatòria, de la convocatòria, i quedaran els punts sí, doncs comencem. Primer de tot, bona tarda a Sala Paraigua, bona tarda, moltes gràcies per haver vingut. Pels que no em coneixeu, no em dic Albert Deuxeres, soc conseller del districte i amb el barri de Font de la Guatlla escric. Té raó el Carles, que sempre que vam ja decidir a l'anterior Consell de Barri que faríem un repàs de l'acte abans d'aprovar. Això preguntàvem, algú vol fer alguna cosa, si no la fem tots junts, fem aquest repàs. També és veritat que molts dels punts d'aquest acte es porta la mateixa regidora per parlar en el primer punt de l'ordre del dia, que és informacions diverses del districte, i també és veritat que alguns d'aquests punts s'han tractat en la comissió de seguiment del Consell de Barri. Però en tot cas, ara farem un repàs punt per punt d'aquest acte. Però abans de fer això, jo volia comentar una cosa, que suposo que per això l'Ignacio s'acaba la mà, que en aquest ordre del dia veureu que no hi ha un punt que ens consta que preocupa i molt a molts veïns i veïnes del barri de Font de la Guatlla i d'altres barris del districte, però estem al Consell de Barri de Font de la Guatlla, que és el tema de l'autobús 37. És veritat que havíem dit de posar aquest punt a l'ordre del dia, però pels veïns i veïnes que no ho sàpiguen, qui configura l'ordre del dia del Consell de Barri és la comissió de seguiment del Consell de Barri, i en la darrera comissió de seguiment del Consell de Barri que vam fer el 8 de novembre, si no m'equivoco, i crec que no m'equivoco, va ser una comissió de seguiment molt participativa, i la veritat és que molt llarga, va durar molt, i sincerament tots els membres de la comissió de seguiment, jo el primer, ens vam oblidar de confeccionar l'ordre del dia del Consell de Barri. És per això, entre d'altres, que no hi ha aquest punt com a tal a l'ordre del dia, però la regidora és un dels punts principals a parlar en el punt d'informacions diverses del districte, que és el primer punt de l'ordre del dia. Ho dic perquè sabem que hi havia un equip aquest, que aquest punt no era l'ordre del dia, però això no vol dir que no en parlem ni molt menys, de fet serà potser la primera cosa de la que parlarem. Sembla bé? Sí, solament una aclaració. En el comitè de seguiment, jo mismo, en nombre de la Madrid Pensionista, incluimos el tema y fue tratado en la comisión de seguimiento. También hay que aclararlo porque es un tema que ya lo presentamos en la comisión de seguimiento, por eso les contábamos que iba a estar en el orden del día. Fue una pequeña sorpresa nuestra de que no estuviera, pero estas cosas se pueden corregir, ¿verdad? Porque el comité de seguimiento es un órgano ciudadano de participación exactamente igual que el Consejo de Barrio. Entonces, lo que se decide o trata en el Consejo, en el Comité de Seguimiento, debe ser lo que luego contenga el orden del día del Consejo de Barrio. No es una crítica, pero sí una llamada de atención. No es bueno, no son buenos estos ordenes. De acuerdo con la llamada de atención, pero me compras lo que te digo de que nos hemos no, no, sí, sí.
perfecto. Perfecto, gràcies. Doncs, si us sembla, passem a això que dèiem, que també feia un toc d'atenció al Carles, que hem fet el repàs de l'acte de l'anterior Consell de Barri que vam fer el 5 de juliol. Bueno, doncs fem una cosa, et sembla la regidora fa un repàs i si es deixa alguna cosa, segur que tu la puntualitzes. Si falta algú, doncs serà una base de dades en constant ampliació i cap problema de compartir-ho. De la mateixa manera, s'havia demanat també que es compartís una dada que enteníem que és pública i que és bo compartir-la, que eren els pressupostos de l'any anterior. Entenem que pot ser també una bona pràctica anual i, per tant, enviar via mail o que qualsevol persona que vulgui tenir un accés, que en realitat justament aquest any s'ha intentat millorar la pàgina i l'accés a dades, tot i que continua sent un tema de complicat desxiframent, però sí que hem intentat que aquestes dades dels números i de les inversions i de com es fa la despesa a l'Ajuntament tingui una plataforma on es pugui consultar. En el cas del Consell de Barri de Font de la Gualla es va demanar enviar aquesta informació i em comentava avui el Josep que s'ha enviat, almenys la que tenim i que és pública i que només faltaria que no puguem tractar en el detall els dubtes que puguin haver en un tema que és complicat. És complicat entre capítols, és complicat entre espeses corrents, no corrents i que per tant era un dels temes que s'havia demanat. De fet, el Carles, una de les coses que començava dient l'altre dia ens recordava era el tema de la nova xarxa de bus. Era un dels primers temes que en relació feies al que ens portava Manso. No tenim a l'acte recollit el número de l'autobús, però en realitat avui parlarem del 37, que és un dels neguits que compartim, òbviament, i que portem doncs, dies parlant. Ja es va tractar al Consell de Barri de la Marina, on els veïns i veïnes es van reunir per una manifestació i per tant a fer-nos arribar també i avui doncs, encantades de rebre aquests comentaris, com dèieu, comentava ja el Carles. El que l'Ajuntament ha fet, òbviament amb la feina que està fent l'àrea metropolitana de Barcelona, ja sabeu que els temes de mobilitat d'autobusos i de metro es porten en un nivell supramunicipal, vol dir que afecta a Cornellà, a Sant Feliu, no vull començar a parlar de manera que no s'entengui, però són molts els municipis que afecten el metro i l'autobús. Per tant, es treballa en un espai supramunicipal, on l'Ajuntament té la presidència. Ho explico perquè després que no tirem pilotes fora, que no, que sabem que realment l'Ajuntament té molt de pes, a l'AMB es governa amb el
el PSC i amb Esquerra Republicana, som un conjunt de municipis, i allà es va fer una proposta tècnica que a més es va penjar i que es va fer una primera reunió amb un grup d'experts d'on ha sortit l'alarma que aquesta proposta, entre d'altres temes, doncs, suprimeix alguns autobusos, ens proposa de nous i es fa amb una lògica de xarxa ortogonal, que vol dir que d'alguna forma segueix l'esquema que té l'Eixample, no? De carrers que pugen, carrers que creuen. La idea d'aquesta xarxa ja ve de mandats anteriors, és a dir, no és un nou invent, s'ha anat implementant d'alguna forma, el D20 abans no existia, 57, 157, o sigui, hem viscut en els últims anys una implementació parcial i ara el que volem en aquest govern és acabar d'implementar-la perquè a més ens facilitarà molt més tenir aquest mapa general que està acostumant-nos a un canvi i a un altre canvi, no? La idea és fer una aposta que entén que guanyarem en eficiències, una aposta per transport públic, per tenir carrils de bus més àgils, més amples, per tenir més número d'autobusos, més rapidesa. El que sí, té una filosofia de qualsevol punt de la ciutat a un altre s'ha d'arribar amb un transbordament. Això ens afecta d'una manera diferent a uns barris que a uns altres. Per tant, nosaltres, com a districte de Sants Montjuïc, hem posat a valoració i a defensa, no?, d'alguns espais que queden de manera negativa, que està afectant d'una manera negativa, sobretot quan les connexions són, i aquí ho hem dit molt clarament, a equipaments bàsics, com són els de salut, i per tant, en un estudi que se'ns ha presentat, ara mateix el districte ha dit que no estem d'acord i que hem de repensar alguns canvis que ens proposa la nova xarxa ortogonal. Ara mateix, a nivell polític, encara no hem tingut cap reunió, s'han tingut més a nivell tècnic, nosaltres hem donat l'alerta, Bon Pastor també, n'hi ha en alguns llocs de la ciutat, s'han fet reunions amb cadascun dels districtes, a principis de desembre, a mitjans de desembre, tenim una reunió amb la regidora de mobilitat per explicar-nos de totes les queixes, demandes que estem fent, pressions que estem fent des dels districtes, quina proposta d'acord ens donen. Jo parlo cada dia amb la regidora de mobilitat, que a més és la que presideix i porta els temes de mobilitat d'una manera important i que té un pes a la TMB. A dia d'avui no ens diuen que el 37 va fora, diuen que s'ho estan mirant i que això també suposarà un pressupost i que, bueno, és un tema que ens hem de mirar. Nosaltres des del districte, ja ho hem dit, defensem que si hi han d'haver canvis no siguin a pitjor, que si hi han d'haver canvis es tingui en compte la gent gran, que es tingui en compte els equipaments de salut. Entenem que n'hi haurà, clar, cadascú té la seva mobilitat i això és molt difícil, n'hi haurà algú que surti beneficiat i n'hi ha algú que surti perjudicat, però que sí que pensem que s'ha de posar, doncs, especial consideració sobretot al bus 37, estem estudiant el 91 i estem fent propostes. Sortien moltíssims altres temes, alguns vam apuntar, es pren nota i hem pogut, doncs, fer alguna gestió, d'uns altres, doncs, no tant. Per exemple, es comentava els aparcaments a la Puig i Cadafalch. Avui parlaré de la Guàrdia Urbana diverses vegades, que hem tingut un canvi en la intendència de diferents districtes. El que fins ara era el nostre referent d'intendent de la Guàrdia Urbana, Sergi Amposta, ara és l'Àngel Borrell. S'ha canviat aquesta persona, està intentant, i jo crec que, no sé si hi ha algun de vosaltres ha tingut reunions, està coneixent el districte, sobretot doncs, dificultats fàcils de veure, no?, com és la gestió de la muntanya i tot el que suposa en temes de recursos humans, en serveis, en tipus de serveis. Ell ve d'Horta Guinardó i només volia fer un punt informatiu perquè probablement les properes converses que pugueu tenir com a associació de veïns, associacions de comerciants, ara farà, doncs, unes visites i veureu que és una cara nova, no? Una de les coses que hem demanat aquests dies era el tema de la velocitat a Ferrer i Guàrdia, el tema de Puig i Cadafalch. Puig i Cadafalch, que en principi està enfilonat, i n'hi ha hagut algunes multes, és a dir, que encara veiem que n'hi ha algú
doncs que en algun moment donat o en els últims mesos ha pogut incórrer, però en principi les últimes informacions de la Guàrdia Urbana és que no s'estava estacionant. Em podran corregir, òbviament, perquè ho viuen al dia a dia, cosa que jo no ho veig a diari, però almenys que està enfilonat crec que és un fet que podem afirmar. El tema de disminuir la velocitat, justament avui ens han confirmat que tant de Poble Espanyol de baixada com Ferrer i Guàrdia de pujada ja tenen previst la implementació i la posada en marxa d'un radar mòbil. La veritat és que n'hi ha bastants d'anuncis en velocitat. Hem demanat els números i aquest any ja passaven amb més de 100 denúncies de circulació específiques. Òbviament és un lloc on n'hi ha moltes denúncies, algunes són més relacionades amb temes de civisme, venda ambulant, les diferents problemàtiques i temes que tenim en aquesta zona, però és cert que n'hi ha en temes de velocitat. Seguim pendents de l'arranjament del semàfor d'aquesta zona. Malauradament continua a mans de FECS Endesa. Ara potser el conseller pot ampliar una mica més. Algunes demandes que tenim pendents. Jo estic en converses amb l'agència pública pel tema de les rates i la neteja de Can Cervera. No ens acabem de posar d'acord. El tema és que no és espai públic com a carrer, sinó acabarem actuant d'ofici, que al final és contractar algú. Si el servei municipal específic que no tenim per fer doncs aquest tipus de servei, haurem d'actuar. Igualment estem en conversacions amb BCM per el tema del sistema d'informació dels talls de mobilitat. Josep, si no em confirma, encara no tenim un acord, però en principi s'està mirant de trobar una bona solució i veure qui ho gestiona i qui s'encarregarà també de la gestió de la informació. S'ha arreglat el mur que va de l'escola Olimpiada fins a dalt, que estava al forat que ens comentava alguna veïna. Plaça Puig i Cadafal ja està. Ens hem deixat moltes? Has anat tatxant, Carles? Vinga, acaba. La regidora ha fet un repàs de diversos temes que estan vius al districte, en el barri, perdó. Però pel que fa a l'acte en si del anterior Consell de Barri, faltaria el tema del PAT, que ja es va explicar en el seu moment en el Consell de Barri, el mateix conseller tècnic, en Xavier Ferrer, ho va explicar en l'últim Consell de Barri. Falta un tema que va sortir molt en l'anterior Consell de Barri, que és tot el tema de la contaminació acústica, que si us sembla, en podem parlar ara a l'acte, o com veieu en l'ordre del dia hi ha un punt específic per parlar d'això, que si us sembla, també va parlar-ho com a punt específic de l'hora del dia. I després, segons l'acte del Consell de Barri, hi hauria el tema de la pèrgola. El Consell Tècnic té informació d'avui mateix sobre aquest tema i després prems i preguntes de diversos veïns i veïnes que es van respondre en el seu moment o se'n va prendre nota. Si pots explicar alguna cosa més. Si ets on, explica-hi allò de la pèrgola. Bueno, digues. Jo m'ho seguim, aquest punt de l'acte. Sí. Ja, el tema d'habilitant, és el primer tema que hi ha. S'ha fet alguna cosa d'habilitant? Per què? L'habilitant es respon que se'n va prendre... Això són prems i preguntes. No, això està a la segona etapa de l'altre. Sobre l'habilitant es respon que se'n va prendre nota que se'n fa seguiment. Segon paràgraf. Un tal Carles Rodríguez recorda algun, no? No ho veig. Hi ha el Picant, hi ha les pigones a la plaça de la Font de Màgica, hi ha la banda sonora del paviment de la cuida de Caixa Còrum, hi ha resposta, s'hauria de donar resposta a la composició del Consell Ciutadà del Districte, però això es va fer, eh? Com que no es va fer? Està decidit. I es va dir que en tot cas es miraria per qüestions de
sinceritat de dades, per tot el que depèn de la però no es va, no va donar saber les persones que composen el Consell Ciutadà del districte. Més o menys, no? Pensava que deia que a l'últim Consell de Barri es va decidir les persones que de Font de la Guatlla formarien part del Consell Ciutadà. Això vam fer en l'últim Consell de Barri. Però el Consell Ciutadà del districte sí. Hi ha més persones que el que va trobar. Ah, bé. He de saber com, quines persones són. Vale. Després hi ha l'estat de l'elaboració del PA. Sí. Els ajuntaments de la gent gran que va aportar aquest tema però ara, això, molts d'aquests temes que estàs dient primer van parlant en aquell Consell de Barri i en l'acte apareixen per donar constància del que es va parlar i del que es va dir, però no podem anar repetint a cada Consell jo de Barri. Jo només he posat aquí sí. Aquesta funció, allò que està pendent sí, està, que digueu... i molts d'aquests temes, d'alguns que has comentat, segueixen pendents i per això es fa la comissió de seguiment amb els equips de treball que hem fet de manteniment, amb l'equip de treball de mobilitat, etc. Per anar treballant. Només és dir, allà, el PITICAM. Sí, està pendent, s'ha de preparar. No. El tema del PITICAM, diguem, està pendent, vull dir, encara no... En el moment, aquest el PITICAM que hi ha a Font Florida, a part de Font Florida, que sembla ser que ve una queixa que soltaven els gossos del PITICAM cap a les parts, no? I es va demanar que s'aixequés més la tanca, no? La tanca que... Escolteu un segon, és que tots aquests temes, que estan, alguns estan pendents, els altres estan en marxa, etc. Precisament, estarem tocant les que formes part de la comissió de seguiment, saps que es van tractant en els grups de treball que hem fet, ja sigui de manteniment, ja sigui de mobilitat, ja sigui... I alguns, com aquest que has comentat de l'Ibiat, és un dels temes pendents. Altres de mobilitat, doncs està avançant, per exemple, això que deia la regidora, que ho havíem parlat en diverses comissions de seguiment, la possibilitat de posar un radar a Ferrer i Guàrdia. Doncs tenim la notícia de que se'n posarà un properament. Vull dir que, no es, si em permeteu i si esteu d'acord, no es tracta de reproduir en el Consell de Barri els debats punt per punt que fem a la comissió de seguiment, perquè per això tenim la comissió de seguiment. Llavors, jo com a punts grossos de l'acte de l'últim Consell de Barri, el que veig a l'acte és que el PAT ja es va parlar, ja es va tractar de la seva vida, de fet va haver-hi un punt de l'ordre del dia específic d'aquest tema, i consta a l'acte, l'elecció de representants del Consell Ciutadà de Font de la Guàrdia també consta a l'acte. És veritat, amb això sí que té raó Carles, i això està pendent, i n'hem de prendre nota, que ens vam comprometre, i crec que jo mateix, em vaig comprometre a fer arribar a la comissió de seguiment qui formava part de tot el Consell de Ciutadà, no només els representants de Font de la Guàrdia, i això no s'ha fet, això és veritat. Està pendent d'enviar això, s'ha d'enviar a la comissió de seguiment qui són els membres del Consell Ciutadà, sigui o no de Font de la Guàrdia. Això sí, però després el del PAT ja es va fer, i l'altre tema és el del soroll, que és el que us proposo jo, que avancem en l'ordre del dia, que és un dels punts específic de l'ordre del dia. Sí, respecto a lo que ha manifestado la regidora de, acerca del 37, sí. Nosotros desde María Pensionista, es decir, desde el punto de vista de la gente grande del barrio, es un tema que nos preocupa y hemos estudiado bastante. Es cierto y somos conscientes que el Consejo de Gobierno del distrito estuvo en contra de que se eliminara el 37. Bueno, estuvo con una manifestación en su momento de la eliminación y está, vale. Como hoy es el primer día que públicamente manifestáis que estáis haciendo gestiones para la no eliminación del 37, quiero recordarle a la regidora que no hay plan más opaco y sin participación ciudadana que el desarrollo de la xarxa ortogonal. Por lo tanto, en general los vecinos, pero voy a hablar en particular de la mayoría pensionista Font de la Guaria, somos, no nos creemos
y no tenemos confianza en la Dirección de Transportes Metropolitanos de Barcelona. Porque el Transporte Metropolitano de Barcelona es un organismo opaco, que sus decisiones no son sometidas nunca a la confrontación ciudadana, y por lo tanto, en este tema, como el 37, ya lo hemos, no lo voy a repetir porque ya lo hemos explicitado desde hace 20 días en el barrio, es un tema muy sensible para nosotros. De los 22.000, de los 12.000 aproximadamente vecinos de Font de la Guaya, resulta que aproximadamente 2.500 tenemos más de 65 años. Os aseguro que esos 2.500, entre los cuales me incluyo, el 37 para nosotros es más que nuestro coche, para los que tienen coche. O sea que no es una línea más en un trazado ortogonal de rectas y diagonales y horizontales. Por lo tanto, sí noto a faltar una explícita de movilidad del Ayuntamiento de Barcelona respecto a estos temas. Porque sí ha habido, y lo cual celebro, desarrollo de la bicicleta, pacificación de las calles para reducción de los automóviles, pero resulta que en un tema esencial como el transporte público, más que la cantinela de que con el trazado del ortogonal se gana eficiencia, no ha habido ninguna manifestación política. En este caso ha sido solo del distrito, pero desgraciadamente de movilidad del ayuntamiento sobre este tema no ha habido un pronunciamiento claro. Los vecinos de Font de la Guaya, y muy especialmente la gente grande de Font de la Guaya, no sabemos cuál es la solución que evite la eliminación del 37. Sí ha habido voces que dicen que podría transformarse en un autobús de barrio. Puede ser una solución factible, pero cuidado, porque los autobuses de barrio tienen una frecuencia 3 o 4 veces menor que la frecuencia de los autobuses normales. Entonces, como conocemos el talante de Transporte Metropolitano de Barcelona, que no de Transporte Metropolitano de Barcelona, rectifico, sino de la Dirección de Transportes Metropolitanos de Barcelona, que está dominada por un grupo de ex políticos diversos, de todos los tipos y de todos los partidos, espero que de la cual no lo sean, pero nunca se sabe, que cobran sueldos por encima algunos del sueldo de la alcaldesa de Barcelona. Como no confiamos en ese tipo de direcciones de transporte metropolitano de Barcelona, sí exigimos a la administración actual del Ayuntamiento de Barcelona que tenga una posición política firme, fuerte, y se comprometa a que el 37 no sea eliminado, pero no solo con palabras, y además que los vecinos de Font de la Guaya, en general de todo el distrito, Zona Franca y Poblenou, los que nos afectan más directamente, podamos participar en qué tipo de solución se va a ejercer. No vayamos a hacer otra vez acuerdos entre cúpulas, tanto del Ayuntamiento como del TMB, y resulta que los vecinos somos convidados de tierra. Una cosa, Ignacio, no va por ti, pero ya, lo que sí os demanaría a todos,
que m'haguéssiu de mesurar una mica el temps de parlar, més que res perquè aquí ja en som molta gent i crec que tots teniu dret a participar. Gràcies. Qui és el que tenia de parlar? Espera, que et passaran un altre micro. Espera, que et passaran un micro. Són el 37. És el 37? No, és el que no hem oblidat en general. Estem parlant del 37, però també les taxis pels minusvàlids. És un tema que és bastant rotulet també, perquè la gent que té necessitat es té càmera fins que amb dos dies. I això és bastant complex per la gent que en té necessitat. Perdoneu un segon, disculpa. Sí. Només per ordenar una mica el debat. Al final, a l'ordre del dia, hi ha un punt que és torn obert a paraules. Vale? Ho dic perquè podem tractar aquest tema i els que... Només era per la relació amb la comunitat. Vale, però ho dic per anar seguint a l'hora del dia i anar avançant. Vale? L'últim punt és un torn obert perquè tothom pugui comentar el tema que sigui. Entre, aquest, et sembla bé? Sí, cap problema. Doncs, si us sembla... Seguiríem amb l'ordre... Un aclariment respecte al 37 i tota la proposta ortogonal i de xarxa de busos. Com bé ha dit la regidora, això està en una fase molt inicial. La implementació de la xarxa de busos no és fins a finals d'any següent, o sigui, a finals d'any 2017, i pel mig nosaltres estem, o sigui, hi haurà sessions obertes participatives en el que es convocarà els veïns explicant-los tot de la xarxa i també les possibilitats de modificació que té. Vull dir que és algo que està bé alertar-ho, i això no vull dir que, però també us vull dir que des del, evidentment, com a ajuntament i com a districte, no volem vèncer aquesta opacitat que insinues respecte de BB, i nosaltres farem una exposició pública i respondrem el que hagi de respondre per la xarxa que s'ha de establir. Solament una declaració. Ah, per cert, la... Una declaració breve. Lo único cierto y decidido en este momento es que ya está decidida, está publicada, es el desarrollo de la fase quinta de implementación de la xarxa. En esa fase quinta dice expresamente se elimina el autobús 37 y en el barrio también nos interesa el autobús 91 y la explicación es porque hay otras líneas. Eso es lo que está ya aprobado. Es igual, a mí es igual. Lo que pasa es que nosotros nos dio mucha... Nos preocupó mucho porque hubo informaciones que no han sido desmentidas, que la fase quinta estaba pensada e implementada a principios del año próximo. Pero bueno, como nadie dice claramente lo que es, pues vale, si tú me dices no, es ahora que lo sé, pero hasta ese momento no lo sé. Vale, si us sembla, continuem amb el del dia i el següent punt seria les actuacions per molèsties acústiques, un punt que sortia també a l'acte de l'anterior Consell de Barri, perquè és un dels punts que genera més preocupació, molèsties i debat, sobretot al Consell de Barri i a la comissió de seguiment del Consell de Barri, de tots aquests que veig aquí varia gent que en forma part. Segur que l'hem tractat força i n'hem parlat força. Aquest punt volíem informar al Consell de Barri, a tots els presents, que a la comissió de seguiment, a l'anterior, a l'última comissió de seguiment del Consell de Barri que vam fer, del dia 8 de novembre, va assistir-hi a un adjunt a la direcció del poble espanyol, no el director ni el gerent, recordar que era un adjunt a la gerència del poble espanyol, on va explicar diverses accions diverses accions que el poble espanyol tenia la determinació de fer. Vàries coses. Una, des del districte, i creiem que la comissió de seguiment va estar d'acord, sinó que hi ha diversos membres que es mantindran, valorem molt positivament que el poble espanyol tingui aquesta determinació. I ens agradaria que a molts llocs de Barcelona un equipament que genera molèsties acústiques, molèsties de soroll, s'impliqués tant
amb el districte corresponent o amb l'Ajuntament per tal de solventar-la. Vull dir que benvingut sigui el tarannà i les ganes del poble espanyol d'involucrar-se amb el barri, amb els veïns i veïnes i de solucionar problemes. També és veritat, com suposo que ara mateix passa en aquesta sala, que la comissió de seguiment a l'escepticisme sobre les solucions per tot el patiment que s'ha tingut de les molèsties acústiques era molt gran. L'escepticisme era molt gran. En tot cas, que sapigueu que des del districte s'han generat dos accions, una que podríem resumir en les accions que ha fet el propi poble espanyol a instàncies del districte i les pròpies que ha fet el districte com a ajuntament. Aquí teniu l'estudi d'impacte acústic l'estudi d'impacte acústic que ha fet el poble espanyol. El poble espanyol ha treballat dues coses, està treballant, és conscient, perquè així li hem dit diverses, tots el districte i els propis veïns i veïnes del comitè de seguiment, però ells en són molt conscients de que amb això no n'hi ha prou, però benvingudes siguin les primeres iniciatives. Està treballant en dos dies. Una, pel que fa al soroll acústic dels esdeveniments, concerts que fan, etcètera, i l'altra, per al soroll i les molèsties que generen els seus visitants quan entren i sobretot quan surten, que ara viu a l'Òscar, sembla que hagi sigut Àlex, perquè viu just davant del poble espanyol, les molèsties que generen els visitants del poble espanyol a les entrades i sortides, sobretot a les sortides, quan a vegades han pagut una mica massa, etc. Doncs sabeu que el poble espanyol és de la determinació i les ganes de involucrar-se amb el barri i de posar-hi solucions, i que algunes ja les ha posat, com són aquestes que veieu en aquest estudi. El que es va fer és recordar la queixa del carrer Ràdio 29, tercera planta, un veí, que és present a la sala i forma part de la comissió de seguiment, que patien el mateix molt d'aquests sorolls. El propi poble espanyol va col·locar un sonòmetre d'intemperie, un sonòmetre que tècnicament es diu model duo, i que emmagatzema els nivells sonors cada segon. I el poble espanyol, però emmagatzema el soroll que produeix el poble espanyol. Primer de tots, que sapigueu, perquè no sé si tothom ho coneix, que la zona de la que estem parlant, les zones de sensibilitat acústica es divideixen en diferents tipus de zona. La zona de la que estem parlant és una zona A4, on els objectius de qualitat acústica són de 65 decibelis durant el dia, 65 decibelis al vespre i 55 a la nit. Dic diferents zones perquè la de la que estem parlant se'n denomina A4, però no tota la ciutat té aquesta mateixa delimitació. Nostre barri, i sobretot en aquesta zona on es va posar el sonòmetre, era així. Que sapigueu també que quan parlem de dia, estem parlant de 7 del matí a 21 hores de la nit, que quan parlem de vespre estem parlant de 21 a 23, i de 9 a 11 és nit, no? I quan parlem de nit, estem parlant de 23, des de les 23 hores fins a les 7 del matí. Aquest va ser el mapa de l'estudi. Es van processar les dades per tal de valorar els nivells de pressió sonora recollits pel sonòmetre. Una representació de l'evolució temporal dels nivells de soroll equivalent a 10 minuts, tenint en compte els esdeveniments que s'han realitzat a l'estat espanyol, és a dir, esperem cada 10 minuts. Descartant els dies de pluja, quan plou no es poden prendre aquest tipus de dades perquè la pròpia pluja distorsiona, sobretot per la pròpia pluja, distorsiona els resultats. Així es van detectar de fons de soroll que afecten els punts de mesura i el càlcul de pressió sonora per franges horàries. Analitzant els valors d'evolució temporal i creuant les dades amb els dies que s'han dut a terme esdeveniments en l'ordre espanyol, no s'ha detectat una relació directa entre els actes i els nivells rebuts al punt de mesura. Repeteixo, al punt de mesura, estem parlant de l'Ajuntament 29. Si analitzem els valors del dia 15 de setembre, que és
des de la inspecció, podem veure que mentre es produeix l'acte al poble espanyol no es superen els objectius de qualitat d'una àrea A4, com els deia abans, al carrer Rubén, on es van fer les mesures. Tot i així, a nivell de carrer, quan no hi havia soroll de trànsit, es percebia lleugerament el soroll produït pel concert del poble espanyol. Ja sabem que el que estic dient no estic dient que no hi hagi soroll i que no se sentís el soroll. El que estic dient és que amb la normativa a la mà no es superava el soroll que la normativa permet. Vale? La vegada és aquesta normativa, sabeu canviar o no, perquè els nivells molestin o no, però amb la normativa a la mà aquests nivells no molesten. També tenim les altres dades. Perdona, Albert, si tu dius que 55 es parla aquí, a tu passa com a rato de 55. No, no, ara no. Veure les dades. És el quadre de... Aquí, a totes aquestes dades les passarem per e-mail als membres de la comissió de seguiment i a tothom que ara ens deixi les dades per correu electrònic i tal, i estigui interessat. No? Aquí tenim les dades per dies, del dilluns 1 d'agost fins al 2 d'octubre, vale? Per setmanes. Vale? Sí, el quadre, si veieu a l'esquerra, LB, LE, LN, és el que us deia dels horaris. El primer és el de matí, que dèiem que era de 7 a 9, a LE seria de 9 a 11 de la nit i a LN seria de 11 de la nit a 7 de la matí. A la dreta de tot veieu el màxim de qualitat de so que pot arribar. Si veieu totes les dades, no supera en cap moment el que seria el màxim, no, sí que ho supera el dia 9 de setembre, el divendres 9 de setembre, està baix de tot, és el número 37, en 4 dècimes. I en el número 38, el dimarts 13 de setembre, sí que ho supera en 3 punts. El que veieu sota la pluja i actes, és que quan hi ha pluja és el que hi ha. El dimarts 13 de setembre ho supera en 3,4 punts, però aquell dia fa plou. Per la qual cosa, què vol dir aquestes dades? Que no hem de seguir prenent, no. Seguirem prenent aquest tipus de dades per saber com evoluciona el tema i si les accions que està prenent el poble espanyol estan tenint efecte o no. Les teníem aquí per explicar-vos-les i ara ho tenim tants papers aquí. No. O sigui, els veïns que es deixen del soroll són uns tècnics. No, ja he dit abans, Carles, ja sé que t'agrada, però ja he dit abans que no. El que estic dient no és que no faci soroll i que els veïns siguin tècnics. El que estic dient és que amb la normativa a la mà, com a ajuntament, com a districte, no podem actuar perquè estan dintre de la normativa. El que hem de fer és vigilar permanentment per si surten de la normativa. Sería conveniente que nos hubieran hecho de mediados de junio y julio, porque en agosto casi no hay nada, pero del 15 de julio, de junio al final de julio es inaguantable. No hablemos de la semana esta de no sé qué, de música, que desde la mañana, desde las 10 de la mañana hasta la madrugada es inaguantable y son todos los días de la semana. Esto me parece bastante tomadura de pelo realmente hacia las víctimas. Porque somos víctimas, porque es increíble la cosa a lo que se nos somete, ¿eh? Que además es continuado y durante años. Esto me parece, no lo sé, igual, es fuera, en la calle. En mi casa vinieron, yo he tenido que poner, aparte que tengo doble cristal, he tenido que poner doble ventana, y aún con eso, estuvieron en mi casa midiéndolo, y había puntas que sobrepasaban con eso cerrado. Entonces, en la calle me parece muy bien, pero yo estoy durmiendo aquí, yo y mi familia. La mayoría de los vecinos en julio nos tenemos que ir porque es inaguantable. Sí que es cierto que en la calle se ve diferente, pero cuando tú subes al cuarto o un tercero, cuando viene directo, realmente, además es que es continuo.
sea, son subvenciones. Ahora te vienen los fines de semana y todo. Yo me he quejado al ayuntamiento. He llamado a la Guardia Urbana en su momento, vino a actuar y me dijeron que ellos no iban a entrar a decidir a 1.500 personas que se fueran de allí. Y me dijeron que fuera al distrito. Fui al distrito y me dijeron que llamara a la Guardia Urbana. Llamé al 010, me quejé y me dijeron que hiciera otro escrito. Entonces, a lo largo de los años he hecho un montón de intervenciones y ahora me han dado la oportunidad esta. Me parece una parodia que miran en la calle, tienen que medir en un dormitorio, que yo sepa, de un vecino a otro, por ejemplo, cuando tú duermes, tiene que ser de 25 o 30 decibelios como muchísimo. Esto es una... Además, no es lo que... Perdón, un momentito. En verano tenemos las ventanas abiertas, vienen en invierno. Aquí tenían, para ser honestos, tenían que haber venido, que vengan el 20 de junio, por ejemplo. Vale, si me deja contestarme. Primero, ya, no. Perdón. Que quería comentarlo. Hombre, claro, bueno, para eso es el, para eso es el Consejo de Barrio. Varias cosas. Lo primero, nada más lejos de la realidad que pretender tomarles el pelo. Es que las fechas no son las correctas. Pero me deje, yo, me deja hablar, por favor. Sí, perdón. Insisto, de ganas e intenciones de tomar el pelo, ninguna. Tiene razón, y lo sabemos, que las grandes molestias son en junio y julio, etc. ¿Por qué esto se empezó a hacer en agosto? Porque esto fue un compromiso que adquirió el distrito, el ayuntamiento, en el anterior Consell de Barri, que se hizo el 5 de julio. Por eso se empezó a tomar en agosto. Que lo hayamos hecho ahora hasta, no me acuerdo, el día 15 o así de noviembre, no significa que lo dejemos, que lo 2 de octubre, que lo dejemos de hacer, seguiremos haciéndolo y lo haremos en junio y en julio de próximo. Pero me quiero explicar que no empezamos en agosto por esta razón, porque el Consell de Barri, el anterior Consell de Barri, se hizo el 5 de julio y fue en ese Consell de Barri donde ya salió ese tema por las molestias que se estaban sufriendo y por eso nos comprometimos a hacer esto. Respecto a lo que usted dice, que en su casa se lo he dicho, yo he dicho 3 veces y lo he dicho expresamente, de que estos datos que les hemos mostrado y que les enviaremos, insisto, si nos dejan el email, etc., son de Rabí Rubén 29. ¿Cree que es 29? Quiero decir que en otro sitio del barrio es muy probable que los datos sean otros. Es verdad, eso ya lo sabemos. En cuanto a la altura, está tomado en un tercer piso estos datos. Pero insisto, son solo datos de Rabí Rubén 29. Esto no significa que en la calle de al lado se oiga más o se oiga menos, porque hay sitios del barrio donde se oye menos. Pero estos datos han salido de esta dirección que le comento. Entonces, insisto, y también con lo que decía Carlas, no venimos a presentar esto para decir ya está todo solucionado, los vecinos que se quejan porque son los que no. ¿Sabe? Venimos a presentar esto porque somos conscientes del problema, lo sabemos, ya sabemos el problema. Y venimos a presentarles las soluciones que hemos empezado a adoptar. Hemos empezado, insisto. Una es esta y la otra son los acuerdos con el Popla español para que ellos mismos rebajen el sonido, que, si me dejan, les explico ahora cuáles han acordado ellos de tomar. Y sabemos que todo esto no será suficiente. Lo sabemos, pero también les decimos, y no vamos a engañar a nadie, que lo que no va a pasar es que se deje de hacer actividades. Tenemos que yo ahora podría quedar muy bien y decir vamos a hacer que el pueblo español no haga nada. Eso no va a pasar. Tenemos que intentar, y es nuestra intención, compaginar el derecho al ocio con el derecho al descanso. Para poder sancionar o mostrar la autoridad del distrito y mostrar la autoridad del ayuntamiento respecto a quien haga ruido, primero tenemos que demostrar que lo hace. Y lo que le estoy diciendo es que la prueba que hemos hecho en una dirección concreta del barrio nos dice que según la normativa nos están sobreponiendo en el ruido. Insisto, hay una palabra de Alex, pero acabo lo que el pueblo español... Aquestes dades són valors mitjans o valors puntuals? Les dades que has posat per dies i franges horàries són els màxims de cada franja o el valor mitjà de la franja? El valor mitjà de cada franja horària
marcada en aquestes... Sí, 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 val. Sí, sí, valor mig, vol dir que pot haver-hi pics molt més grans, val. Sí, sí, la... I molt més baixos, la mostra. Sí, sí, evidentment, evidentment, evidentment. Els mitjans no es veurà, els màxims, perquè els mitjans de mostrar no cal allà. Els màxims no van poder mostrar. Això he preguntat. Bueno, anem per part, si sabeu que va... Deu acabar això, llavors hi va primer l'Àlex i després la senyora, que es diu Montse. Insisteixo, això és el que, les dades que hem pres nosaltres amb aquest sonòmetre posat a una direcció del barri durant aquests dies, a partir de l'agost. I a més hem parlat amb el poble espanyol, com saben els membres de la comissió de seguiment, que va venir el propi poble espanyol a exposar-ho a l'última comissió de seguiment, i hem pactat que ells facin algun tipus d'acció concreta. Quines són aquestes accions concretes que faran? A part de les que els comentava abans de la sortida del poble espanyol, que suposo que ja saben que el propi poble espanyol ha posat gent amb petos, intentant que la gent marxi, que baixin el volum. Sabem que això no és suficient, que això no és la solució. Li vam dir al poble espanyol i ells mateixos es van comprometre a augmentar el personal per a aquesta tasca, però en quant a les accions concretes pels esdeveniments amb música, el poble espanyol es compromet a una instal·lació d'una carpa que cobreixi la plaça durant la temporada d'hivern, posar una tarima al terra, forrar el terra amb una tarima per absorbir el so, col·locació de més altaveus repartits per l'espai, que sé que pot semblar contraproduent, però posar més altaveus pot facilitar baixar els decibelis, perquè llavors aquests altaveus no han de ser de tanta potència. Proposen, en comptes de dos altaveus molt potents, que és el que tenen ara, posar-ne quatre que emetran molts menys decibelis. La inclinació dels altaveus cap a terra, que això és una demanda expressa que els vam fer nosaltres com a districte, també amb la comissió de seguiment, perquè l'experiència ens diu, la pròpia associació de veïns ho sap, i la comissió de seguiment de Puig de Barri també, l'experiència ens diu que enfocar els altaveus cap a terra disminueix molt el soroll, i ho sabem perquè ho hem fet i ho hem vist amb alguns esdeveniments a l'Avinguda Maria Cristina, la instal·lació de lones acústiques als punts on, amb aquestes mesures, amb aquestes dades que hem pres, creiem que surt més el so cap a l'exterior. La setmana que ve tindrem, el poble espanyol tindrà i ens farà arribar l'informe definitiu i podrem acabar d'ajustar més a on posar aquestes lones i saber si això va bé o no. Poble espanyol, insisteixo, i ho dic una vegada i una altra perquè quedi clar, ja sabem que això no és la solució meravellosa, vale? Però són uns primers passos que nosaltres, la veritat és que agraïm del poble espanyol, i el poble espanyol està disposat a fer això, i si no funciona, deixar-ho de fer i provar unes altres coses. Vull dir que els membres de la comissió de seguiment, jo crec que amb tot l'escepticisme que entenem que tenen, van poder veure que la voluntat del poble espanyol era aquesta. Jo, ara, ui, que fort, sí, només celebro aquest canvi d'actitud del poble espanyol, la veritat em sorprèn, però celebro, però d'aquesta exposició em criden l'atenció dues coses, no? La primera és, bueno, has dit, si no m'he equivocat, és que no ho he pogut veure, has dit que un dia s'havien passat al baral, la normativa, no? Jo quan vaig ràpid pel carrer Aragó i em salta un semàfor i em salta un radar i multen, no puc fer servir com a excusa que la resta de dies que hi passo a la velocitat correcta. És a dir, si teniu una medició on s'han passat, pues això mereix una sanció, entenc, no? Tímides aplauses de moment. I l'altre, que em crida encara més l'atenció, és que sigui el poble espanyol, el propi poble espanyol, el que paga la medició, d'alguna manera ja com juez i parte, no? Aquí o no? Gràcies. Gràcies a tu, Àlex, per participar al Consell de Barri. No, dic que, primera, aquesta medició no l'ha pagat el poble espanyol, l'ha pagat el districte, a petició del Consell de Barri i del veí afectat en aquell que ho vas posant a l'Iconcillo Barra i per tant fan primera edició des de la seva casa, des de la seva finestra.
Dos, dir que el fet de que hagi superat la medició no vol dir que hagi set... Hauríem de determinar si és el poble espanyol, o sigui, evidentment, a la casa del senyor hi passen diferents sorolls, no només hi passen els sorolls del poble espanyol, per tant, primer hauríem de veure si aquest so és degut a un esdeveniment del poble espanyol, cosa que, bueno, hauríem de veure com ho podem... O sigui, el problema de medir els sorolls a l'ambient és que tu no pots distingir en quin moment aquella activitat, hauries d'aïllar tots els altres sons, deixar només aquella activitat en funcionament i dir aquella activitat està emetent aquest so i per tant està superant aquest nivell, val? Això és la dificultat, no dic, això no és un, no, dir, no és una voluntat del districte que sigui així, és la complexitat de les medicions del so. I tres, tu pots superar durant l'any en un espai una sèrie de, abans de poder imposar una multa sobre una mateixa activitat, aquella activitat o aquelles activitats poden superar durant, crec que són 12 cops l'any, els nivells diguéssim autoritzats, no? En aquesta medició, si poguéssim determinar, no, d'aquest mes, no? Si poguéssim determinar que aquest so és únic i exclusivament del poble espanyol i s'ha superat amb dos cops... No, perquè l'altre hi havia pluja. Bueno, un hi havia pluja, l'altre era vàlid, l'altre estava... Bueno, podríem començar a acumular un cop, però clar, en un cop al mes, durant tot l'any, 12, per tant, aquella activitat podria superar 12 cops aquella... M'enteneu? M'he explicat, més o menys? Sí, vaja, ja tinc el micro, però sí, però si és com dius, la normativa pràcticament és barra lliure, no? Perquè és només jugar amb els tempos de col·locar 12 tant i després que, clar, no es pugui aïllar el so, però és que qualsevol medició es podrà aïllar llavors, no? Sí, jo sempre que posi un micròfon, algú podrà dir que aquest micròfon agafa el soroll del poble espanyol i de qualsevol altre, és a dir, al final és bastant evident, si el foc de soroll que se sent és d'allà, el micròfon al final està agafant aquest soroll i és, o sigui, és veritat que la normativa serà com sigui i possiblement no tingueu suficients dades com per sancionar-se o el que sigui, al final és obvi el que està passant i d'alguna manera no sé fins a quin punt estem jugant el gat i la rata amb la normativa, no? Però bueno, ja passo el micròfon que si no m'enrotllo molt. Gràcies. Si us fixeu en la medició, bueno, ho podem tornar a passar i podríem fer un altre dia un monogràfic si voleu sobre el soroll, però si us fixeu no hi ha diferència entre les hores d'activitat en el poble espanyol i les hores de no activitat en el poble espanyol en aquestes medicions. Hauríem de valorar si potser aquesta medició des d'aquesta finestra és vàlida o no en aquest sentit per buscar quin és l'impacte del poble espanyol, però les franges horàries més o menys tenen, no, uns debes d'uns 50, 50 i pico, si les pots posar, un segon. Sí. Si us fixeu, en hora diurna, que no hi ha activitat al poble espanyol, inclús ens trobem en situacions de més soroll que amb hores o amb franges nocturnes, si mirem el dissabte, que probablement hi havia activitat, no?, al poble espanyol, o el divendres, no?, ens trobem que en hora diurna, o sigui, en període diurn hi ha uns 60 dB i en nocturna hi ha uns 54,9 dB. Això diu molt de què passa en aquest carrer, en aquesta zona, que diguéssim, el soroll que medeix un, no?, un sistema d'aquest tipus capta molt més soroll durant el dia que probablement passen camions de recollida de basura o, en fi, vull dir, o camions de reparto o trànsit habitual. Disculpeu una cosa més. Com, després l'acte ens serveix bastant, si podem dir el nom abans de començar a parlar, tot i que ja hem parlat, soc Montse de tal, o... Ah. I així a l'acte també ajudem a la companya. Bueno, referente a las mediciones, esta medición yo la desconozco. ¿Pero podría hacer un nombre, Montse? Vale. Los que hicieron en nuestros domicilios, que vinieron y pasaron, ¿no? Primero, sí que nos dijeron que lo pagaba, el pueblo español. Digo, por el compañero que ha dicho, ellos dijeron que lo pagaban. Esto se ve que es otra medición. Sí, es otra medición. Luego, en cuanto a la que yo sé que pasaron por casa, yo les comenté, el día que vinieron, pusieron ellos una música controlada, que
en apariencia no tenía nada que ver con lo que oímos, porque el problema no es la música en sí, que te puede gustar o no. Es un problema que solo oye bum, bum, bum. Y eso es increíble, o sea, es increíble lo que nos pasa, ¿no? Entonces, bueno, diferenciar que ha habido las cosas. Vale. Bueno, solo decir, respecto a lo que dice Montse, que efectivamente es otra medición. Copla Española ha hecho algunas mediciones y precisamente para que no pasara lo que decía Alex, de que fuera juez y parte, por eso nosotros hemos hecho también una. Iba el señor... ¿Sí? ¿Usted? No. Y después bueno, buenas noches, me llamo François Jusique y soy uno de los promotores del Podio Español. No de mayo a septiembre, entonces los problemas que son durante el sonar, ¿no? Puedo compartir mi punto de vista y hay problemas que conocemos y puedo decir primero que ahora, hace poco, que el Pueblo Español efectivamente está muy consciente del problema. No creo que era el caso antes. Primero, a nivel de estas medidas y de la normativa, hay un problema con la normativa, es que solo mide un tipo de decibelios y no mide los graves, los bum bum. Y esto es efectivamente un problema. No pienso que con el Pueblo Español no se pueda hacer nada. Pienso que hoy, y lo estamos hablando con ellos, tanto el Pueblo Español como uno de los promotores, es también un problema del Pueblo Español, es que ellos organizan eventos, pero luego alquilan el espacio a varios promotores y no todos vienen con la misma filosofía o valores. Y sobre todo durante el verano, que son gente que viene únicamente un día o dos a Barcelona, que les da totalmente igual lo que pasa en el entorno, que hacen dinero y luego se marchan. Entonces, estamos hablando de estos temas con ellos. El tema de los graves, efectivamente, se tiene que medir, y yo creo que el Pueblo Español estaría dispuesto hoy de terminar una carta con los vecinos y entrar en otras medidas. Es comprometerse, o al menos yo como promotor dentro del Pueblo Español, a comprometernos a estudiar cómo bajar unos decibelios, y lo más problemático son los graves. Esto está cierto. Si estamos capaces de respetar una normativa de noche que baja de 10 decibelios, ¿por qué no, por ejemplo, ya respetarla también de día? Que sería un avance importante. Estamos estudiando con ellos lo de la carta transparente que hay en el momento. Somos el promotor de este evento. Y efectivamente hemos tomado muchas medidas para reducir el impacto. De momento hemos conseguido estar por debajo de la normativa en cada momento. Nosotros hacemos medidas durante el evento cada media hora. Tenemos sonómetros y personas que pasan por las calles. Voy personalmente porque, como he dicho, los decibelios es una cosa, la normativa es una cosa, pero cuando estamos, se oye o no se oye. Y dependiente del viento, es muy importante que estemos conscientes. Tenemos limitadores también dentro del evento. Es que lo que vamos a hacer la medida y que luego está hecho, la hemos registrado y lo ponemos bien para el informe. Se pueden hacer más cosas. Se está estudiando un tema de hacer paredes acústicas, que sería la única manera de parar el problema de los graves. Como promotores estamos, y por eso yo también dispuesto a hacer esta inversión, a ellos, y esto yo creo que me interesa como promotor, es que hay una presión del barrio, del distrito, que imponen estas normas a todos los promotores, incluyendo los que vienen para hacer un concierto un día en junio, sobre todo. Y estoy convencido que vamos a ver las diferencias. Con las medidas que ya hemos tomado, hicimos medidas el viernes pasado, habíamos bajado ya de 3 o 4 decibelios, que es mucho, pero de los graves todavía no. Todavía estamos al límite de los 50.
tarifico y eso se tiene que bajar, se puede bajar y sé que nosotros como promotores lo vamos a hacer, pero pienso también que ahora el pobre español sea, bueno, lo ha entendido, no era el caso antes. Y saben ahora que su problema más importante es el periodo de junio a julio, donde hay el sonar y hay los conciertos. Yo creo que ellos no tienen tan claro que si cumplen todo está bien, que tienen una concepción de 25 años, no están con esta mentalidad. Saben que tendrán que y tienen que convivir con el barrio y veo que realmente tienen que buscar soluciones. Vale, gracias. Una cosa. Objectivament, jo crec que s'ha millorat amb una qüestió fonamental. I és que tant el poble espanyol com l'administració, ara sí, s'han implicat en aquest tema. Perquè ens hem passat manta reunions i manta temps i mesos denunciant el tema i sí, se serà el poble, però la cosa no es movia. Per tant, jo crec que hi ha un avenç en aquest tema i ja que reconeixo. Hi ha molta cosa a fer també. Ara, una qüestió. En la comissió de seguiment ja es va dir que aquest estudi que estava fet per compte del poble espanyol, i això va quedar clar, perquè em sembla que l'amic Ferrer no té clar això. O sigui, aquest estudi, almenys el que s'ha presentat aquí, està fet i abonat pel poble espanyol. Cert, això? No, per l'Ajuntament. Aquest és nostre. L'efecte de Jorani. I el del poble espanyol? Val, perfecte. Llavors, una última qüestió. Quan es prenen les mesures dels decibels, per què es prenen a distància del lloc on es genera el soroll? Perquè ja ho he dit, això és molt... No, perdó. La normativa no diu on viu la gent. La normativa diu on es genera el soroll. Llavors, el millor resulta, jo crec que si apliquem un criteri de lògica... La lògica i la normativa no són perquè... Ja, d'acord. Però jo crec que el so, el nivell de decibels, on s'ha de prendre és on es genera el so. Perquè si no hi ha el problema de què... Si no hi ha el problema, que és el problema que es troba molts veïns, que amunt a casa seva li fa soroll, i a la casa del costat no fa soroll. Per què? Per la difusió d'ones. Que pot ser una cosa aleatòria totalment. Si es prenen les mesures el més a prop possible de la generen, aquí els valors segurament que serien diferents. Breus, celebro que es vegi com un avenç, tot i que agafo, el que agafo no és l'avenç, sinó el que queda molta feina per fer. Som conscients. I com deia François, el poble espanyol i els promotors també en són conscients que queda feina per fer. Jo crec que és positiu. Quan lo de la... Potser Carles té raó que la lògica diu el que tu dius, però la normativa no és així quan, a més, si no vaig errat perquè no me la sé la normativa de memòria, la normativa diferència entre el soroll que es capta dintre de casa, com per exemple deia la Montse, i el soroll que es capta a la via pública. Però, si puc equivocar-me, crec que no diu res que s'hagi de prendre a on es genera el soroll, sinó a on aquest soroll fa molèsties. Però en tot cas, ho podem mirar, i no només mirar, buscar la normativa i enviar-la a tots els membres de la comissió de seguiment. Ignacio. Hola, gràcies a François perquè ens ha declarat tot un seguit de punts que són bastant importants, sobretot les veus que ha comentat que no estan impactats allà. D'altra banda, aquestes medicions, com veu dit, són mitjanes, amb el qual no reflecten els punts màxims. Una mica, perdó que ho digui, trampa. Tampoc els mínims, eh? Bueno, és que és bo que ho poseu tot, eh?
però és que els mitjans més igual, els màxims són els que fan mal, això d'entrada, però bo seria dos processos, no només la mitjana, la mínima i la màxima, que allà veurem els pics. D'altra banda, com bé han comentat per aquí, potser seria bo que, com la Montse també ha comentat, no és només en un moment puntual, sinó és les constàncies. Això és com la tortura xina, no? Que cau una gota, no res, cau una altra gota, no res, cau una altra gota, no res. Però la constància, pum, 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 pum. Si tens això dins de casa teva, és pel que us vinc dient sempre que no sento la meva tele. Què ha passat amb el branch electrònic d'aquest cap de setmana? Que va començar a les 4 de la tarda i va acabar a les 4 de la matinada. Cada branch no entén res, perquè veig que els lanys no s'ha fet hora. Però independentment d'això, jo el seguia sentint. Més llunyà, és veritat. Però hi ha hagut moments que tapava la meva tele i tenia les finestres que són amb càmera i la persiana baixada. Si jo sento la meva tele i sento el branch, pum, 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 tinc que pujar el volum. A l'estiu això és insufrible, perquè o bé tanquem les finestres i ens fiquem aire condicionat per tant més consum i estem com sempre. I l'altra banda, per mesura el que deu, que no sabíeu si seria el poble espanyol o no, doncs per exemple, com posar un altre sonòmetre, com el que heu posat a casa meva, els edificis que estan just enfront, no sé si el senyor Duc o algú que viu enfront, potser és factible posar-ho davant, que allà serà clar que ve del poble espanyol. Claríssim, Jordi, el que comentes, i en som conscients, per això diem, per això crec que ho he dit diverses vegades ja, de que som molt conscients que amb això no està feta la feina. Això és la punta de l'iceberg, que es diu. Queda molta feina per fer i el que abans apuntava el Xavi, és molt complicat això, o sigui, molt complicat de prendre mesures perquè s'ha de ser molt constant, doncs no podem ara deixar-ho, hem de continuar fent-ho, fer-ho de diversos punts, no sempre del mateix, etc. Doncs diem és que aquestes són les dades que avui tenim de les mesures que hem pres i que seguirem fent nosaltres, posant sonòmetres al mateix lloc, a altres llocs i treballant conjuntament, sobretot amb el poble espanyol, aprofitant, insisteixo, aprofitant la voluntat del poble espanyol i dels promotors que hi treballen de posar fil a l'agulla. Insisteixo, ja ens agradaria que tots els llocs on es fan esdeveniments d'aquest tipus a la ciutat hi hagués aquesta voluntat. Aprofitem-ho i... Si us sembla, sí. Senyor Duc, breument, i passem al següent punt de l'hora del dia, si us sembla bé, senyor Duc. Espera, que no ho sentim, un segon. Un segon. Em dirigeixo, ja que tinc l'ocasió de poder parlar amb el senyor del poble espanyol, sí. Li diguin que, mira, aquí tinc un paper que en 36 que 50 fer festes en el poble espanyol, són aquestes. És el programa de festes electròniques del 2016. De la plaça Major. Música electrònica a la plaça Major és música a l'aire lliure. Música al poble espanyol és música a l'aire lliure. Aquí tinc, mireu, una vista, plaça Major, plaça Major, en el monestir, en la carpa, plaça Major, monestirio, plaça Major, plaça Major, i aquesta imatge del senyor Esteny, no hi podeu observar que la imatge del personalment. Aquí està, els festivals que s'ha hecho, tiene que moderar un poco porque no es un continuo de festival. Vale, passem. Però molt breve. Jo em dic Pep i volia afegir això del soroll del poble espanyol, que no tot s'acaba amb el poble espanyol. Vull dir, la Maria Cristina i tot això també s'ha dit moltes vegades, però potser s'ha d'insistir una vegada més, que per exemple aquest diumenge que ve, que hi ha la cursa aquesta de Jan Buen, suposo que a les 8 del matí ens despertaran amb altaveus a tota pastilla. Això si no ens desperten la nit abans perquè aproven els semíclos, jo penso que ja s'ha dit d'altres vegades aquí, però que hi hauria d'haver una normativa que segons quins actes, o tots els actes que es fan a l'aire lliure a prop d'habitatges, hi hauria d'haver una normativa que no es pot posar els altaveus a no sé quina potència. Que allà hi hagi no sé quants milers de corredors no vol dir que els veïns que dormim allà a la vora ens haguem de despertar a l'hora que diguin ells.
Ara tindrem un torn obert de paraules. Només expliquem una cosa. Continuarem amb el soroll. És molt breu. Lo que tratamos en la comisión de seguimiento es que valoramos, al menos creo yo entender que valoramos, muy positivamente el acercamiento del pueblo español al problema, y creo recordar que la conclusión fue que el ayuntamiento trataría de elaborar un protocolo de actuación específico, bilateral, con el pueblo español para recoger todas estas palabras y tener una base de actuación más real. Es lo que he explicado antes de las acciones y que el propio François ha explicado de que serían más. Sí, un breu que es un punt d'ordre del dia, que és les actuacions al turó de Font de la Guatlla sol·licitades per l'associació de Salvem el Turó, informar al Consell de Barri, la comissió de seguiment ja ho saben perquè ja n'hem parlat abastament i ja n'hem informat, i a l'última comissió de seguiment en vam concretar algunes coses, actuacions a realitzar. Sabeu, si no sabeu us explico, que a l'associació Salvem el Turó de Font de la Guatlla, a part de la seva reivindicació principal, que és donar sortida, donar solució al PERI, cap a un costat cap a un altre, amb el districte hi ha gent reunit amb ells, també amb representants de l'associació de veïns de Font de la Guatlla, per un costat parlar d'això, del PERI, que afecta el turó, però per altra banda la pròpia associació, és que buscava ja l'Àlex i ara s'ha canviat de cadira, la pròpia associació, a banda de la reivindicació mare, que és el tema del PERI, reclamava 22 actuacions urgents al barri per millorar i dignificar el barri en la mesura del possible, que tampoc seran suficients aquestes 22, però partint de les 22 punts, els 22 punts que reivindicava l'associació, ens hem reunit amb ells i vam explicar ja l'última comissió, però volíem traslladar al Consell de Barri que d'aquests 22 punts, si no vaig errat, els tinc aquí tots detallats per qui els vulgui, però per anar més ràpid, d'aquests 22 ens hem compromès a fer-ne 16, si no m'equivoco, i d'aquests 16, 10 estaran fets abans del 31 de desembre d'aquest any, 2016. I començaran a fer-se la setmana vinent. Haurien d'haver començat aquesta setmana, però començaran la setmana vinent. No us explico el per què havien de començar la setmana passada i començaran la setmana vinent, perquè no ho sé per què, però sé que començaran la setmana vinent. D'aquests 22 punts, insisteixo, 10 estaran fets el 31 de desembre i 6 més els altres 6 durant el primer trimestre del 2017. Hi ha hagut també una reunió posterior a aquella comissió de seguiment en la que la pròpia associació Salvem el Turó va reunir amb els tècnics per parlar detalladament d'algun d'aquests punts. Era només per informar el Consell de Barri. Sí? Quantes coses seran? Què? Què és el que s'anomenarà? Sí. Doncs hi ha 22. Doncs, rehabilitar la font d'aigua situada a la confluència dels carrers d'Àlien i Samí. Aquí hi ha un tema, si fem aquesta o l'altra, una de les dues, perquè això correspon a fons. Un altre dels punts era compartir les places d'aparcament del carrer d'Àlien a Àrea Verda, i consultar també CM, ens indiquen que no està previst que es reguli aquest carrer. És que no tinc marcat només les que es fan. Aquest sí, mira, arranjament dels accessos... No, disculpa, el carrer d'Àlia, que està aquí darrere, si voleu fer zona verda, vull dir, abans aparcàveu cotxes, ara ja no, i a mi em sembla que no es pot aparcar aquí. No, és a l'altre, no, no, no. És aquí dels contenidors que cal fer. Allà és més ample, perquè no és un contenidor. És que això, cada dia aparquen cotxes. Ah, va, des d'aquí. Però diga, aquesta part d'aquí, si han d'aparcar...
que sí que un dels punts que sí que es farà serà l'arranjament dels accessos del carrer Pas de Valls, tant l'accés del carrer Guatlla com pel del carrer Gersamí, es pavimentarà amb acabat de formigó, que crec que és un dels temes que es va parlar en la reunió posterior a la comissió de seguida. Que també hi era la comissió de seguiment d'aquesta reunió. Sí, sí. Vull dir, també hi era. El punt 5 també es farà, es pavimentarà amb acabat de formigó, enderrocant algunes preexistències, l'accés dels habitatges del carrer Gessamí, el punt 5. El punt 6, la millora i manteniment de les escales del carrer Begònia i l'accés al carrer Gessamí, es repararan els esglaons de les escales, mantenint al màxim possible la imatge de les mateixes. El punt 7 està pendent dels serveis tècnics d'avaluar si és factible i no es faria abans del 31 de desembre, sinó que es farà el 2017. La neteja per parcs i jardins, l'ordenació dels jardins i tot el tram superior del carrer Crisantem també es farà. El 9 és el que hem parlat del soroll, col·locar papereres al barri, de fet aquesta ja s'ha fet, aquesta ja està feta, el número 10. La número 11 és l'escala mecànica, i ja vam dir al seu dia que no era realitzable, no? Aquesta no es farà. Eliminar el famós pal de fusta de subministrament elèctric, que s'ha convertit ja en un símbol, aquesta sí que es farà i es traurà. El punt 13, la instal·lació de contenidors de recollida d'escombraries, és un dels punts que al principi vam dir que no es podria fer, però finalment sí que es podrà fer realitzant una base de formigó prèvia per poder posar-hi el contenidor. El punt 14 és la que va lligada amb el punt 1, hem de parlar amb fons per veure si fem aquesta o l'altra. El punt 15 depèn de TNB, no depèn del districte, i la veritat és que volem ser molt clars des del districte i veiem una alta improbabilitat que es pugui fer. El punt 16, delimitar els marges del parc infantil actualment difusos, sí que es farà abans del 30 de desembre, es crearà un límit per evitar que la sorra de la zona de jocs envaeixi les escales. El punt 17, a l'enllumenat, això ja està, aquesta ja està. I el punt 18, la neteja i millora dels terrenys que hi ha entre el carrer Gessamí, aquestes es retiraran les restes de les antigues construccions enderrocades i es sol·licitarà a Parcs i Jardins que realitzi els treballs. I els últims punts, el 19, trobar una solució d'atornillament de les teulades, és una de les que vam dir des del principi que no podria fer-se fins que es decideixi si es desafecta o no. El punt 20, l'enllumenat, és el que comentava, es sol·licita a Parcs i Jardins que realitzi els treballs i ja estan fets. El 21, solucionar l'estat actual de l'antiga caseta de fetge. Aquí teníem molts dubtes, els nostres tècnics, però s'enderrocarà aquesta construcció. I el punt 22 i últim, l'estat general del manteniment pel que fa a neteja i jardineria de l'espai públic, sol·licita Parcs i Jardins que es realitzi els treballs i a data d'avui ja està fet. Com els deia, d'aquests 22 punts que demanava l'Associació Salvem el Turó, doncs el 22, 16 ens hem compromès a fer, 10 abans de final d'any i la resta durant el primer trimestre del 2017. Ara l'Àlex, l'Associació Salvem el Turó, aixeca la mà. Hola, el primer dir una mica el mateix que el Carles abans, que celebrem el canvi d'actitud no d'aquest govern sinó de l'Ajuntament en general. Estem molt satisfets o satisfets només de totes aquestes mesures. Creiem que realment demostren una voluntat de que passin coses allà, amb la qual ho celebrem. Fins aquí la part bona. La part també bona per nosaltres és que bueno, tothom veu que són mesures com molt bàsiques, no? Posar papereres, posar contenidors, arreglar fonts que ja estaven, tallar un pal que no li arribava cap cable,
pavimentar coses, vull dir, estem a Barcelona, estem al segle XXI, i aquestes mesures, òbviament que són necessàries, que les celebrem, però que al final són una invitació perquè a partir de l'1 de gener fem una altra llista de 22 i seguim en aquesta línia. No? Dit això, puntualitzar algunes coses, la font està ja definida, serà la del carrer d'Àlia, el paviment també està definit, bàsicament perquè era espasa o paret, és a dir, era lo tomas o lo dejas, cemento o nada. Clar, arranjar un carrer al segle XXI amb ciment, doncs, bueno, no, diguem que no segueix els patrons de la Smart City aquesta, no? La ciutat que volem, no? Dit això, no volem tampoc, volem fer una mica de zoom out, no? I veure el problema des de més lluny, això al final són mesures concretes que calien, que seguiran calent, no? Però d'alguna manera no volem que distreguin el foco cap al problema principal que patim al turó. No? Totes aquestes coses i les que seguirem reivindicant són només derivats del problema principal. El problema principal és que estem afectats des de fa la tira, no? I que necessitem una solució d'això. És veritat, per qui no ho sàpiga, que estem en una taula de negociacions per intentar resoldre el problema, però tampoc ha avançat tant des de l'última vegada, amb la qual la crida d'atenció és som-hi, que el temps juga en contra. No? Res més, moltes gràcies per el que heu fet i simplement com a advertència barra, jo que sé que ho sapigueu, és que ens ha animat molt això, que seguirem donant molta canya. Vale? Gràcies. Molt bé, no esperàvem menys. De fet, si al gener no rebem una llista de 22 punts més, tindrem em sap greu, bàsicament, no? Té raó la DEPS com a representant o portaveu de l'associació, que la feina principal no són aquests 22 punts, o aquests 16 que farem. La feina principal és la taula que vam posar a caminar per treballar conjuntament el tema de l'imperi del turó. Això és un mes a mes, però és un mes a mes que hem començat a fer i que estem fent i que farem i que creiem que hem d'explicar al Consell de Barri. No per això l'altre és menys important, tot el contrari, l'important és l'altre. Però de moment hem començat per aquí i si al gener tenim una llista de 22 o 25 punts més, doncs ens hi posarem també. Abans sí que ja veig que comença a marxar la gent, però sí que havíem de dir, comentar, ho he comentat abans, però perquè consti en acte, informar dels avenços i de bueno, les reunions que s'han fet, però que en principi s'està tramitant el conveni de gestió cívica del centre cívic amb l'associació de veïns. Ara em comentàvem abans que veníem d'una reunió que bueno, es passava de subvenció a conveni, que s'estava mirant la manera d'agilitzar-ho i de fer doncs, les coses el més fàcil dins de les normatives i del marc que tenim com a ajuntament, però sí, doncs, ho marca la normativa, una de les coses és que s'informi justament de com s'ha avançat, no? Per tant, res, que estem avançant en la nova gestió amb l'associació de veïns. Si us sembla, agafem les paraules que n'hi hagin de temes que no s'hagin, o dels que s'hagin tractat, o d'altres, i agafem el torn i així ja tanquem. Aixequem la mà. Us demanaria una mica de concreció també amb les intervencions, sisplau. És cert, és cert. Àngels. Sí. Àngels la tenia abans, també de sorolls, i és cert. Tinc. A veure, hi ha 9 paraules, plegaria amb brevetat, No, primer anava. Sí, primer anava. Sí, em dic jo. Em dic Àngels, és la primera vegada que vinc, per si vosaltres no havia pogut venir mai, i veig que se fan coses, que s'han fet, s'estan fent, i us heu centrat molt en
poble espanyol, però crec que aquest districte, perdó, té altres problemes també, com ha dit aquest senyor. Carrer Mèxic, Sant Fructuós, no sé si sabeu, i Sant Bonlluït, és el punt vermell de l'Ajuntament de Barcelona. Escala de l'1 al 5 està en el número 4. Perillositat, droga, sexe, sorolls. Això no sé si ho sabeu, però ho tinc de molt bona mà. És un tema que s'està portant des de fa molts anys. S'ha portat a l'alcaldia, s'ha portat al districte. Firmes, no firmes, i firmes, i firmes. I fins ara mai se n'ha donat una resposta. Crec que això també es tindria que tenir en compte, perquè els nostres fills, nebots, nets, que arriben per la nit, s'hi troben amb molta, molta perillositat. Carrer Mèxic, Sant Fructuós, no sé si sou conscients, inclús jo, que ja sóc gran, a vegades he tingut que demanar permís per entrar a casa meva, a les 4, a les 5, a les 6. Vull que prengueu nota perquè és un tema molt, molt important i molt greu. I, sisplau, mireu l'Ajuntament de Barcelona, perquè la persona que està mirant districtes a la ciutat, aquest nostre, per desgràcia, és el més candent que n'hi ha a l'actualitat. Gràcies. Recordem el tema de la propietat, sisplau. Com era l'ordre? No, Joaquima. Joaquima. Em dic Joaquima i no és tan important com això. Jo a l'Ajuntament vaig fer una denúncia de que deixen anar els gossos aquí als horts, van sueltos i han atacat a diversos gats que s'han matat. Bé, a l'Ajuntament me va respondre molt bé i tot, i després me va dir que ho passaria a Parcs i Jardins perquè posessin uns pictogrames. Jo ho he reclamat perquè això fa 5 o 6 mesos i encara no s'han posat. Aquest és un punt. La majoria dels gossos no fan res, però n'hi ha alguns, incitats per l'amo, que sí, que ataquen els gats. L'altra cosa, jo cada dia, dels dies laborables, al matí, entre les 7 i les 8, baixo pel carrer Santa Dorotea i passo per la Gran Via i en el carril bus, de les bicis de Gran Via, allà fan carreres les bicicletes. Com encara és de mig a dir, és que a vegades hasta 3 junts, i a veure qui corre més. I això ho tindríem que vigilar perquè tindrem, vull dir, no m'he trobat un dia, diversos dies, ni algun que va a velocitat normal, però n'hi ha un altre que tindrà un disgust. Això, per favor, que ho miréssim. Molt bé. Gràcies. Tenen tres temes... Són tres temes molt curts, que algun ja s'ha tractat altres vegades. El primer, com està el tema dels equipaments, és a dir, biblioteca, no biblioteca, etc. L'última vegada vaig dir, abans teníem el CaixaForum, ara no el tenim. Heu fet alguna cosa o no? Perquè heu posat que vau prendre nota, però no va, res més. El segon, m'acabo d'entrar que el diumenge tenim la Jean Boyne aquí. Ho hem dit moltes vegades. Els veïns no ens entenem des de l'Ajuntament dels actes que es fan aquí. Ara heu dit que posareu un lletrero, no sé on, però que encara no està posat i de més. És el tema d'informar els veïns. I el tercer és, els dos van a mobilitat, no? El tercer és respecte de les autoescoles. És vergonyós la quantitat d'autoescoles en determinades hores. Jo tinc la sort de treballar, però treballo fora de Barcelona i agafo el cotxe, per comoditat personal, és veritat, cada dia. I les autoescoles a les hores punta és increïble. I a les hores no punta, també, perquè algun dia entro més tard i també hi ha moltes autoescoles. Jo no sé si des del districte es pot regular d'alguna manera. Val? Gràcies. Maria Pujols? Sí. Hola, m'he entrat a l'Uni Mariandes i, bueno, jo volia constatar el següent. Soc àvia i quan tinc... Quan tinc els nens em crida molt l'atenció perquè ells volen anar
columpis, el tobogan, i m'he donat compte que justament que vivim al costat del parc de Montjuïc no hi ha equipaments d'aquests, no hi ha zones infantils. Tant és així que jo aquest estiu anava a l'Avinguda Mistral. I és que a l'Avinguda Mistral hi ha 7 àrees de zona infantil. A l'Eixample, cada parc interior que han fet, hi ha àrees infantils. I jo penso, aquí on hi ha les fonts, davant d'on hi ha el museu de Mies van der Rohe, ara que han fet allò de la pèrgola, els nens han de jugar i de relacionar-se. Vull dir, jo porto els meus nens a les fonts, a la plaça, i pobrets estan sols, als nens els agrada jugar amb altres nens. I jo dic, vivint al costat d'un parc, com més que hi ha tanta falta d'equipaments? Jo, per exemple, he viscut a Berlín i els puc dir que és que cada 50 metres n'hi ha un. Vull dir, és una cosa sagrada, que els nanos juguin al carrer. I aquí, pues, justament, és que només hi ha cotxes, com diuen, de... Molt bé. Per això, Jordi. Jo? No, l'altre Jordi. Hola, sí, sóc Jordi Terradell de la comissió de seguiment, correcte? A l'última comissió de seguiment es havien fet una sèrie de propostes des del grup de treball de mobilitat i transport i des del grup de treball de manteniment i obres. Bé, vaig consultar, com que es va acabar la comissió molt de pressa, es va dir que s'entregués en el Josep Quadres, s'han entregat, i jo quan pregunto com ha quedat això, em diu el Josep Quadres que la taula presentarà això. I veig que no presenteu res. Què passa, doncs? Aviam, esclar, mobilitat, l'última comissió, si recordeu, es va acabar a corre cuita, jo havia de presentar el de manteniment i obres i em veu dir, pues no, Jordi, dona'm allò i no et preocupis que es presentarà. Pregunto amb ell i diu, la taula presenta, hi ha mobilitat, 11 propostes presentades, manteniment i obres, en tenim 9 i a més, 3 més demanant com estan coses del PAC, que havíem presentat el 2015 i m'està estranyant que estem arribant al final i no hi ha res. Gràcies. Següent, doncs, Pere. Pues, algú de partit? Pues Jordi. Jo tinc dos punts, un altre que ja començant abans, que era el tema de les mobilitats, dels taxis, no? Hi ha bastantes mancances quan hi ha taxis per minusvàlids que dificulten bastant la mobilitat d'aquesta gent que té que fins i tot demanar 2 dies d'antelació al taxi, el qual perd la gràcia del taxi d'alguna manera. No? Com a proposta, no sé si seria bona cosa augmentar el número de llicències de taxis per discapacitats, de manera que puguin donar un servei del propi dia, no al cap de 2 dies, i al mateix temps ja sabem que estan subvencionats per la gent que té minusvàlides, però potser cal augmentar això com es fa amb la targeta rosa a la gent major de 65 anys, per tot el que es parlava aquí de mobilitat no només d'autobusos, sinó facilitadors als serveis. Això augmenta llicències, que són més feina per més treballadors, per més taxistes, més impostos, que també l'Ajuntament en treurà un rendiment d'aquí, i és més benefici per tothom, que finalment són els usuaris que serien ells, no? I l'altre tema era els horaris, que ja hem parlat dels esdeveniments en general, ja no només com a espanyol, sinó que aquí la gent ha parlat, és reduir els horaris dels esdeveniments, no reduir-los i posar-los a horaris europeus, on s'està fent a tot arreu. Per aquí a Espanya és jauja, és a partir de les 10 tot i que s'acabi a les 2, les 3, les 4 al matí. Això és voluntat política, és voluntat de tothom. Si me'n vaig a Berlín, si me'n vaig a Londres, a París o a qualsevol altre lloc, allà acaben els horaris, es sopa més aviat, es fan les coses més aviat i es tanca més aviat. Sí, sí, m'he mogut bastant. Sí? I aleshores aquí anem al revés, perquè vinguin els d'allà aquí, des de Londres amb un avió i passar el cap de setmana o passar un dia, fer, com ha dit el senyor, la festa del descontrol, tornar-se a convertir en un lloret. Aleshores, quines voluntats podria haver-hi per part de l'Ajuntament de no dir que els esdeveniments no comencen a les 10 de la nit, més totes les prèvies que farà els assajos, sinó fer-los a les 7 o les 8 de la tarda i acaba a les 10, com ser un horari, diguem-ne, coherent pel descans de la gent, i la festa es fa igual. Carles? Bueno,
La reunió està sent molt bàsica i ara mirarem d'escalfar una mica. Això que acaba de dir el Jordi Tarradell, vull dir, home, vull dir, què queda pendent per la propera, reunió de comissió de seguiment? Home, no, us en recordeu del que ha dit el Jordi? Bueno, sí. Ah, ara hi haurà la, resposta? Sí, ara contestarem la pregunta. Val. Una altra cosa és que us agradi la resposta. Bueno, això de que ens agradi o no ens agradi... Si us plau, seguim, perquè s'avui de... No, no, sí, seguim, senyora, seguim. Però seguim puntualitzant el que cal puntualitzar, almenys a criteri meu. Cada un que posi el seu criteri. Semàfor del carrer Mèxic. Vostè ha parlat abans d'aquest tema, que depèn de fer-se. Escolti'm, però això és prendre el pèl. O sigui, que estigui aquest semàfor aturat des de que van fer el rally del RAC i que l'excusa sigui que dir, oh, és que Endesa... Però qui mana d'aquesta ciutat? Qui mana d'aquest districte? Vull dir, és que jo de veritat em quedo sorprès de que vostès amb tota la patxorra diguin aquí, no, això és de Endesa. Li agrada, si us plau, que no cal parlar d'aquesta manera. Parlo amb el meu llenguatge, senyora. Parlo, faig ús de la meva llibertat de parlar sense faltar el respecte a ningú. Doncs no ho faci, sisplau. O sigui, no em digui vostè la resposta de què és Endesa. Digui'm algú més. Perquè a la comissió de seguiment aquest tema ja s'ha presentat i no s'ha dit, també s'ha dit que és Endesa. Sí, clar. Doncs que hem d'anar a Endesa nosaltres. Hem d'anar a Endesa. Molt bé, gràcies a aquesta pregunta. No, si no és una pregunta, això. Que no m'ha agradat que donem una altra explicació perquè això és una pregunta. No, és que demano... Que ho hem entès. Vostè, quines gestions han fet perquè això es digui arreglat? És aquest el tema. Ara aquí s'estan prenent nota de totes aquestes coses. Molt bé, passaran 6 mesos i ja no ens recordarem a llavors. És que és el tema, eh? Els bancs, a la plaça de Boigues, després de l'exposició que vam fer per l'aniversari de Mies van der Rohe, van treure 3 bancs que encara no estan posats. Vull dir, mira, no en sap res vostè tampoc, no? Ah. La paret de la pèrgola. Vergonya absoluta. Hi va haver un veí que quan es va parlar, i fa temps, quan es va enderrocar la pèrgola, que va dir això durarà anys. I tenia raó aquest veí. I no s'explica res d'aquest tema. Una altra cosa, i aquí acabo. Nombre de denúncies per excés de velocitat a tot el circuit de Montjuïc. Això s'ha demanat diverses vegades a Consells de Barri. I vostès no porten el nombre de denúncies que s'han posat. Per què no ho porten? I ja estic. Gràcies. Molt bé. Hola, sóc l'Elisa Desventura i volia primer parlar, que volia, igual que ha dit aquesta senyora d'aquí del carrer Mèxic i Sant Fructuós, que em preocupa també aquest tema perquè el veig els dissabtes quan passo algunes vegades una mica tard i amb el carrer Sant Germà també, a l'alçada d'una alimentació que hi ha de 24 hores, digues? El número 5, això. Doncs a mi em preocupava aquest tema i m'ha agradat molt que ho hagi tret ella perquè ja anava a treure jo. I a conseqüència d'aquesta actitud incívica que tenen aquesta gent, els carrers queden bruts, però amb una brutícia espectacular. I el pit... Ah, o sigui, el Sant Fructuós, carrer Sant Germà, és... Bueno, jo obro la persiana el dilluns i em fa vergonya, perquè jo pago els meus impostos com tots, i està tot el carrer, però el pitjor de tot és que el dilluns està així, dimarts està així, dimecres està així. A mi hi ha gent de l'escola de música, em diu, aquesta noia està boixa perquè fa fotos a la brutícia. Faig fotos a les brutícies i llavors li envio
a ciutadania. Bueno, això que, perquè, i llavors venen a netejar, en 24 hores venen a netejar, però jo has d'estar trucant cada setmana? Sí. O sigui, és impressionant. O sigui, els carrers, i bueno, això, principalment és aquest tema, i també el tema del pipicant, és molt greu, els carrers de la nostra... Jo vaig a altres barris, jo no sé què passa en aquest barri, però està tot d'excrements d'ossos. Sí. Espectacular, eh? És espectacular, els excrements d'ossos. No sé què està passant amb la brutícia del barri. La persona que va a la llei. Isabel? Alex, sí. Abans ens ha promès que el Xavi Ferrer ens parlaria de la pèrdua. Sí, la teva pregunta era... Sí, per això, però com m'havíeu dit que parlaria de la pèrdua, reclamo que parli de la pèrdua, que a mi, personalment, i crec que a molts veïns els interessa. Gràcies. Ja, contestem? Queda algú, no? Jo. Ah, sí. Vostè. Teníem aquest senyor i aquest senyor d'aquí davant. Més que res demanaria la neteja de la zona del parc de la Font Florida i a part els voltants de l'escola Pau Vila. Estan totalment amb les herbes superaixecades, amb les pluges aixecaran més i crec que és un petit risc al parc que és un lloc on amagar-se per fer qualsevol cosa. Vull dir, com mínim que passi ja dins s'hi posi, cosa que no fa des del març, em sembla, de l'any passat. Molt bé. Gràcies. Bueno, doncs fem allà la Carme i després vostè i tanquem. Tornant al tema del 37, abans s'ha comentat de que hi ha altres línies, crec que això s'ha dit que és un dels arguments de DMB, però vull dir que això no és així, vull contabilitzar que això no és així, perquè l'única línia que ens porta al clínic és el 37. Només volia puntualitzar això. Molt bé. Ara sí? Jo? Començo jo contestant el... Espera't. Hola, tinc Núria. Sí. No, primer allà i després aquí. Volia comentar, fa un any ja ho vaig comentar, soc veïna d'aquí al Ràdio Rubén, hi ha un cablejat penjant, que una vegada es va despenjar i va repetar enmig de la meva porta, vaig avisar l'Ajuntament, l'Ajuntament em va enviar fexa, em remet pel que ha dit aquest senyor, que és molt cert. Sí, jo fa un any ho vaig dir, ho he anat tornant a dir, allò és no només antiestètic, sinó a més perillós, i el dia que torni a caure i un criu posi la mà, plorarem tots a l'enterrament. Estàs des de casa teva, el ferro? Vale. A mi Fexa em va dir que posés una... Quan van venir, després de trucar 6 vegades, van venir un diumenge. I em van dir que posés a la repisa de la meva finestra, que jo veig que la planta baixa, em va dir, senyora, vostè té una olla i una pedra? Dic, oh, una olla i una pedra. Sí, una olla i una pedra. Agafarem el cable i el subjectarem a la repisa amb l'olla i la pedra i així doncs, no tornarà a baixar. Clar, d'això ja fa un any. Em sembla que potser caldria evitar un accident que pot ser molt greu. Aquí, a l'últim, el seu nom, sisplau. Vale. Pablo? No, ah, sí, Paco Gómez. Mira, resulta que hace algunas noches de barri se presentó la propuesta de arreglar la calle Tigre, que era la única que quedaba en el distrito para arreglar. Posteriormente, varios... Lo digo porque hace dos días una vecina de la calle que se cayó, bueno, hace un mes y medio, que se cayó, se rompió el brazo, estuvo en el ayuntamiento y le dijeron que no había nada. Eso hace dos meses y medio, así, tal cual. Y tuvo que ir, no, yo digo, más que yo la palabra, no lo puedo decir.
Y entonces no sabía esto. De hecho, se le dijo a esta vecina, yo que no puedo venir por razones de salud a muchas de estas reuniones, voy a las que puedo. Y le dijeron expresamente eso. Ahora, si la calle Invivir está propuesta para arreglarla, se la arregla, se entera. O solo los costes de la luz y la aceras, las aceras, cambiar, que resbalan las aceras. Exacto. Lo que es que està el que deia abans en Jordi de la Leire en la llista del grup de treball de manteniment i obres de la Comissió de Sanitat. Però si li va a aquesta senyora que estuvo expresamente en el distrito presentando una demanda, se la dijo que no. Està clar. Molt bé. Doncs, si em sembla, comencem les respostes. Algunes coses ja han sortit diverses vegades. Jo contestaré o intentaré contestar al senyor Jordi Tarradell i al Carles Rodríguez, que són de la Comissió de Seguiment i que tenen raó en què a la Comissió de Seguiment, això que has dit que en un pispàs, de fet va ser una Comissió de Seguiment llarga, un pispàs no... Al final, com era molt tard, podem acordar que el resum dels grups de treball de manteniment i obres i del grup de treball de mobilitat, que n'ha parlat en Carles, s'adjuntarien a l'acte i es treballarien posteriorment fins a la següent comissió de seguiment. Per això no n'hem parlat aquí, però s'adjuntaran a l'acte. Si reproduïm tots els debats que fem a la Comissió de Seguiment, al Consell de Barri, estem duplicant i estem duplicant òrgans. Per el que deia el Carles, soc molt sincer, Carles, el dels bancs no ho sabia. Els bancs aquests que has començat no ho sabia. En prenem nota, el Josep també, i veurem on estan aquests bancs del dret. En quant al semàfor, el famós semàfor amb el tema de Fex Endesa, que també comentava la Núria, no, Núria? Escolteu, sí, estem perseguint a Fex Endesa. Carles, què feu amb Fex Endesa? Doncs mira, el Josep hi parla cada setmana. Insistim, i ja sé que pot resultar difícil d'entendre, però és una competència d'ells el tema del semàfor i nosaltres, com a districte de Sants Montjuïc, el que hem de fer és apretar perquè li donin solució. I és veritat, estan trigant més de la compte, és veritat. Estarem a sobre. I el tema de les denúncies, també et soc molt sincer, no ens agrada donar aquest tipus de dades. Ara te les donaré. Però no ens agrada donar aquest tipus de dades per una raó, perquè creiem que són dades que tampoc aporten massa, perquè depenen molt de molts factors i que les dades així en fred, no sé. En tot cas, que sàpigues que demanaves de les denúncies d'aquest cros aquí, que hi ha hagut 245 denúncies des de l'1 de gener, de les quals 124 són sobre temes de civisme, que també ha sortit per aquí, el tema de civisme, i 121 amb temes de circulació. I com que veiem que en temes de circulació és un tema que més d'un centenar és molt del carrer així, per això la regidora parlava abans que es posarà properament un radar en aquestes coses. Dos. I el tema de la pèrgola, li passo la... Sí, per veure. Breument. Tu també breument, no, jo més breument. Sí que està bé que diguis, perquè sabem... Carles, sisplau. Sabem del que dius, aleshores, i sabem que sí que hi ha denúncia per aquests motius. És bo saber-ho. És bo saber-ho, però són 121 denúncies, són moltes, són poques? Carles, és això. Ho has de dir en relació amb altres llocs de Barcelona per saber si es mou poc o què és. Per això diem que és una dada a cegues i que no serveix de poc. En tot cas, més enllà d'això, la pèrgola, efectivament, s'ha atrasat molt, però hem de dir que el primer trimestre, perquè ho hem demanat avui, del 2017 es licitarà l'obra. Això vol dir que va a pressupostos del 2017, ens l'han fet saltar de pressupostos del 2016 per raons que podríem dir de prioritat, si voleu entendre-ho d'alguna manera, de dir, bueno, doncs, val, és una pèrgola que potser és pelletja, però hi ha altres despeses de la ciutat que potser s'han hagut de cobrir amb la mateixa bossa de diners i es creien més imprescindibles de cobrir,
En tot cas, el que sí que ens han assegurat avui és que entrarà a licitació, vol dir que entrarà a que es pugui concursar per fer aquesta obra a principis de 2017, o sigui, el primer trimestre de 2017. Entenem que per Setmana Santa, o durant el segon trimestre de 2017, hauria d'estar acabada la pèrgola famosa, que és cert que la vam passar aquí fa tres consells de barri. Dos. Vam tornar a repetir fa dos, però em sembla que havien passat fa tres. I que la vam aprovar aquí, vam dir que ens semblava bé la proposta que hi havia, que era una, bueno, uns plafons amb una estructura vegetal així vertical i que bueno, taparia tota aquella, diguéssim, mitgera, no? que ara mateix pues, té unes característiques no gens, diguéssim, paisatgísticament agradables potser per la vista, però bueno, en tot cas està pendent la que vam aprovar, la que us vam mostrar en el seu moment, està pendent que es porti a terme i en fi, esperem poder-vos dir que definitivament, o que, millor dit, no dir-vos, sinó que veieu que definitivament s'ha fet l'obra. Un moment, que terminen la... Si vols dir la pèrgola, és sobre la pèrgola. Però no sobre la pèrgola, jo diria sobre la mitgera de la pèrgola. Sí, però esta medianera, ¿a qui pertenece este edificio? A la fira. La fira es del ayuntamiento. No, la fira... Y entonces, ¿por qué se va a destinar dinero del ayuntamiento a hacer eso? Lo debería destinar la fira, que es así como yo, que yo vivo en una finca y tengo que arreglar la medianera, a mí no me da el ayuntamiento para arreglar la medianera. Y eso ya lo tratamos en la junta de seguimiento, de que esperásemos que se va a hacer con eso para que dinero de los ciudadanos no se invierta como se invirtió en el hotel Miramar, en el jardín. No, només, no, un breu. Només dic que en aquest cas la fira, la peça on hi havia el restaurant també pertanyia a la fira, i la fira el que va fer és cedir aquella peça, o sigui, on hi ha els bancs i els arbres, allò també és de la fira, és una concessió que té la fira. Efectivament és de l'Ajuntament, però és una concessió que té la fira per explotació. El que es va fer és enderrocar la pèrgola, l'antic restaurant, i aquell solar que es va quedar allí, que segueixen, solar d'un espai que tenia la fira concessionat, el va entregar a l'Ajuntament, on es va guanyar, diguéssim, per l'espai públic, on hi ha arbres i bancs i bueno, un espai de passeig. I la mitjanera, efectivament, correspon a la fira, però en aquest cas la fira podia tardar molt a arreglar allò i nosaltres el que vam decidir és fer-ho nosaltres amb els diners de l'Ajuntament per deixar-ho millor i més ben equipat. Però la gent està d'acord que s'invierta dinero de la mitjanera per a la mitjanera. I disculpe, ustedes dijeron que ese espacio aún no se había decidido que no se iba a ser un parque, que no se iba a ser nada, que porque luego la fira lo podía demandar, o sea, pedir para el que se iba a ceder. O sea, me parece injusto que se dedique dinero del ayuntamiento a eso que es provisional. Es la medianera, les corresponde a ellos. Así como el ayuntamiento, hay un plan de rehabilitación de medianeras y hay unas cartas gigantes y cada persona lo debe sufragar, pues que lo sufrague la fira. Yo creo que es preferible que nos aguantemos este barrio, como dice gente indigna, y solucionemos cosas de raíz, pero no me parece justo. La medianera de mi finca, de nuestra finca, la arreglamos nosotros. Otra cosa, bueno, no, eso es otra cosa, pero no me parece que se dedique dinero de nosotros para una cosa que es de la fira. Podríamos discutir eso, y yo le digo que si dependiese de la fira quizás tardaríamos más. Señora, no hagamos debates, porque es que si no, no terminaremos. Se ha entendido perfectamente lo que usted expresaba. Yo le digo, si depende de la fira, puede tardar mucho tiempo a hacerse, o sea, la fira no es del ayuntamiento, el ayuntamiento participa de la fira como otras administraciones y otros consorcios que forman parte de la fira, ¿de acuerdo? Con lo cual, nuestra capacidad de presión dentro de la fira es relativa. Si tenemos que esperar a que la fira lo arregle para que se haga, podríamos tardar mucho. Nosotros asumimos ese coste porque entendimos que no era un coste elevado, primero, que no era un coste elevado, y segundo, porque era la forma de facilitar que eso terminase lo más pronto posible. El que decía usted del solar de la pérgola, lo aclaramos en otro consejo de barrio, que hubo una confusión en los términos en que se explicó y que se dijo que eso era una urbanización provisional, o sea, los bancos y los árboles, pero no, estamos delante de un solar que ya la fira ha entregado al ayuntamiento y por tanto es del distrito, es del ayuntamiento, ¿de acuerdo? Eso lo aclaramos, yo creo, en un consejo de barrio anterior.
D'acord, però allà, clar, ara, més o menys, o no? Una cosa per als nanos, allà, perquè la plaça aquella que l'estan de vida. Un moment. A veure, anem a veure. Sí, en tot cas, fem un altre, si voleu, un altre torn de paraules, perquè és que, si no d'aquesta manera, no acabarem. Anem a posar-nos una mica d'hora. Que acabin ells de contestar, i si voleu... Són les 9 de la nit i hem buidat la meitat de la sala. Si jo crec que n'hi ha temes, aquest el podem acabar d'aclarir, el que faci falta, només faltaria, fins i tot. Però és bo deixar-nos parlar de veritat, perquè jo no he parlat en tota l'estona que vostès han fet intervencions. No, sí, discúlpeme, però és que el que passa, ustedes dicen, pasan de los temas pequeños y lo solucionan así, después lo hablaremos. El señor Ruiz lo decía. En la reunión de seguimiento, en la junta de seguimiento, dijimos que tocaríamos el tema aquí. De los temas que les convienen pasan rápido y de los difíciles no los quieren discutir y pasemos rápido. Lo que decíamos de los cables de Endesa, otra vez Endesa, de la calle Amposa, al ayuntamiento le exigió Endesa que hiciera una inversión, hizo en gran cantidad de Barcelona, pero en las calles pequeñas como la nuestra, la calle Amposa está llena de cables, a Telefónica se le ha permitido atravesar los cables que quitó Endesa, pues los ha atravesado Telefónica. O sea, si ustedes pasan de estas cosas importantes, que son ustedes los que deben... Perdón, no pasamos de estas cosas. O sea, es que no es verdad que pasamos de estas cosas. Lo que pasa es que hay unos órganos específicos donde hablarlos. Hay un grupo de trabajo de mantenimiento y obras en la comisión de seguimiento del Consejo de Barrio para tratar estos temas. Lo que estamos haciendo, no es avanzar a hablar las cosas tres veces. Es verdad que hay un problema, como tiene usted razón, con los cables de Endesa, pero esto ya tenemos un órgano donde hablar y además usted, si no recuerdo mal, a la última comisión de seguimiento vino. Ya lo hablamos, ya hay un recuy, no sé, no me sale en castellano, un recuy de actuaciones del grupo de movilidad, del grupo de obras y mantenimiento, donde ya salen estas cosas. Y el tema de la pérgola... Pues usted da su opinión de que no está de acuerdo que se haga así, perfecto, pero es que, tal y como ha explicado el Consejo Técnico, esto ya se habló hace tres consejos de barrio y se expuso aquí y todo el mundo estuvo de acuerdo y por eso lo hemos hecho. Lo que no podemos hacer es ponernos de acuerdo en un consejo de barrio y tres consejos de barrio después volver a cambiar el tema o volver a hablar de lo mismo y llegar a un acuerdo diferente, porque entonces no avanzaremos nunca. Pero disculpe, si hablamos de lo mismo, si aunque usted se muestre actitud cansada, si no se soluciona volveremos a tocarlos, porque estos 22 puntos que usted expuso, estos tan fáciles de poner tres ladrillos en la fuente, fantástico, o poner pavimentar, o que arreglen la pérgola, claro, porque es la parte bonita de Plaza España y eso es lo que hay que mostrar, que hay de acá para acá, de lo que estamos diciendo. Ahora la consellera decía aquí, avancemos, y se hablaba del pueblo español, pero ahorita decimos, apaguemos los móviles, no hagamos ruido aquí, claro. Estamos siendo atacados por varios frentes, o sea, no es pueblo español, es eso, es Endesa, es el semáforo de aquí, es esto, y ustedes como ayuntamiento que supuestamente deben solucionar eso difícil, que ustedes saben cómo dirigirse, o díganle a nosotros cómo dirigirnos a Endesa, para el semáforo, para esas calles, a Telefónica, que abusa y falsifica las firmas de las personas para poner estas cajas tan horrorosas, porque quieren dignificar esa parte de Plaza España y no dignificar la calle Amposta, que está horrorosa, que tenemos una escuela superior de música, la única en España, que eso dignifica. Pero si tocamos todo lo bonito, todo lo a los turistas, estupendo. No, por un problema de tiempo. A ver. Si cada persona va a resolver todas las cuestiones en un consejo de barrio, podemos estar hasta la... Es lo que yo le digo, su nombre, por favor. No, es lo que le intentaba decir. No le estoy diciendo que no tenga razón en lo que está diciendo. Lo que le estoy intentando explicar, y veo que no lo explico bien, es que todo esto que usted está comentando ya se habla en la comisión de seguimiento y yo mismo con el técnico de barrio José Cuadras vamos haciendo seguimiento de todos estos temas y es verdad que algunos los solucionamos antes que otros, unos nos cuestan más que otros y algunos no conseguimos solucionarlos. Pero lo que le digo es que
no reproduzcamos debates y discusiones y acuerdos ya tomados en comisión de seguimiento en el Consejo de Barrio. El Consejo de Barrio es para explicar lo que la comisión de seguimiento hace, informar de varios temas o que salgan temas nuevos. Pero es que estamos hablando de todo el rato de lo mismo, que ya está o en el PAD o en los resúmenes de los grupos de trabajo, que es decir, ya está en trabajos en cola para entendernos. Ya está. Discúlpeme, no, porque usted me está diciendo que es un debate, pero si no lo solucionan ustedes, claro, porque... Es que me han atacado también, son desde las 9 de la noche, son las 9 de la noche. También tiempo. Sí, exacte, jo crec que els hem respectat molt bé fins ara. Crec que n'hi ha temes, sisplau, n'hi ha temes que prenem nota, com el que s'ha fet a espais infantils, temes de neteja, prenem nota en els diferents espais. El tema de taxi, minusvàlids, alguns temes de mobilitat, intentem moure-ho als diferents departaments, però han sortit moltes coses, biblioteca no n'hi ha novetats, el tema de la informació, BCM, algunes coses, ja les havia dit al començament. Crec que hem tractat molts temes, molta gent ha marxat, alguns no els hem contestat o no els podrem arreglar entre un Consell de Barri i un altre, com deia l'Albert, seguirem treballant i si voleu ara ens quedem parlant de la pèrgola, però per respecte a tothom jo crec, sí, exacte, que és hora de tancar. Moltíssimes gràcies i bona nit. Disculpa, heu pres nota de la velocitat que porten al matí?